Avui farem unes titelles de comicocos. Com aquesta. Hola, penya! Què necessitem per fer la nostra titella de comicocos? Necessitem papers i llapis de colors, o retoladors, o el que sigui per pintar. Esteu preparades? Doncs som-hi! Per fer el comicocos, el primer que necessitem és un full quadrat, com aquest, val? Llavors començarem a fer el comicocos. A veure, val. El primer que farem serà ajuntar una de les puntes del quadrat amb la de l'altre costat, formant així un triangle, com aquest. Fem el mateix amb les altres puntes. Fem un triangle així. Així. Obrim el paper. Si obrim el paper veurem que ens ha quedat com una creu al mig del full. Doncs el que farem serà unir les 4 puntes del quadrat al centre. Així. Ens quedarà un quadrat com aquest. Doncs ara el que farem serà girar i tornar a fer el mateix que acabem de fer. Les puntes del quadrat, portar-les al centre. Ens quedarà així, veieu? Doncs, des d'aquí, pleguem per la meitat, així. Molt bé. És a dir, estàvem així, pleguem per la meitat. I apretem perquè quedi... Ui! Apretem perquè es marqui la línia. Despleguem i fem el mateix, però a l'altra meitat, així. Molt bé. Un cop tenim això, es tracta de posar els dits per aquestes butxaquetes que han quedat, i per l'altre costat també, i es tracta de acabar de fer la forma. I ens quedarà així. Fins aquí el comicocos. Ara que ja tenim el comicocos fet, es tracta de que amb un llapis marquem com volem fer la cara del nostre personatge. Vale? Però ben fluixet. Per exemple, aquí, jo què sé, vull l'ull. Doncs faig l'ull ben fluix, vale? No sé si es veu, però he marcat així l'ull, una mica mal fet, i el mateix a l'altra banda. Ja tinc els dos ulls. Llavors, li farem un nas, així, com aquest. Un nas. Llavors la boca és aquesta ja. Llavors es tracta de, si li volem fer dents, doncs les dents aniran en aquesta banda, així una mica mal fetes, llavors les farem millor. I aquí igual. Aquí, aquí. Vale. Vale. Vale, mireu. Està així molt mal fet, però és perquè ens fem una idea de la forma. Vale? Llavors, hem fet això. Molt bé. Doncs ara es tracta de desplegar el full i resseguir el dibuix ben resseguit i fer-lo com ens agradaria pintar-lo. Vale. Un cop pintat, queda una cosa més o menys així. 4 quadrats que formen la cara del personatge i 4 triangles que formen la boca. Un cop tenim això, es tracta de tornar a fer el comicocos. Tadam! I queda més o menys així. Veieu?